Els carrers de Carlet s'han omplert de vida amb la celebració de la festivitat dels sants patrons de la ciutat, Bernat, Maria i Gràcia, el 23 de juliol. A les 8 del matí, la missa resada a la parròquia de l'Assumpció marcava l'inici d'una jornada festiva i religiosa que el poble de Carlet viu amb fervor i gran participació. Que nuestros santos patronos continúen intercediendo por la ciudad de Carlet. La nostra cofradia, som una cofradia que col·laborem en tots els actes religiosos que s'organitzen en Carlet i de costum i de tradició som els que portem a muscle totes les andes religioses que eixim al carrer. En el cas d'avui és de les que menys pesa perquè sols portem les relíquies. És de les més importants, després de la del Corpus jo podria dir que aquesta és la segona més important. Trasladem les relíquies que custodiem així en la parròquia de l'Assumpció, que són estos 3 cilindres que n'hi ha ahí dins, tenen un os de cada un dels sants Bernat, Maria i Gràcia. Els sants Bernat, Maria i Gràcia són fills de Carlet, són nascuts en Carlet i són màrtirs en Alzira, es mataren en Alzira. Entonces en Alzira conserven la major part de les relíquies i ja fa molts anys tingueren la gran gesta de donar-nos un os de cada un dels sants. Com viu el poble de Carlet esta festa tan important? Home, doncs és festa local de tota la vida, el poble evidentment se paralitza. No són les festes majors, les nostres festes majors les fem entre la primera i la segona setmana de setembre, però és una festa molt important perquè també és un orgull tindre 3 sants, fills del poble, i hi ha que celebrar-ho per tot l'alt. Entonces, el que fem avui és una romeria, traiem les relíquies de la parròquia i les portem en processó en romeria fins a l'ermita que està a 2 quilòmetres d'ací. Un dia també per a presentar als xiquets i xiquetes a Sant Bernat, Maria i Gràcia. Exacte, quan arribem allí a l'ermita se fa una missa solemne, després les relíquies les deixem dins de l'ermita, que allí hi ha 3 imatges que representen els sants, i allí en l'ermita, sobre les 12 aproximadament, se fa la presentació de les famílies que vulguin, els xiquets que són recent nascuts. Avui és un dia especial per tot el poble de Carlet. Els carletins, estiguen on estiguen, avui acudissin a fer la visita als nostres sants. Trasladem les relíquies de la Iglesia de l'Assumpció a l'ermita, que és el lloc de naixement d'ells. Es tornem a casa, que diguem nosaltres. Quin és el paper de la cofradia en un dia com avui? Home, la cofradia és la que s'encarrega del manteniment i de preparar tot el dia d'avui. A veure, com preparem una missa solemne de campanya, preparem l'almorzar de Germanor. Entonces és un dia un poc de faena, però que la fem tan a gust i la disfrutem tant que no ens suposa res. I com viviu des de la cofradia el dia del vostre sant? Home, el dia del nostre és el dia gran per nosaltres, és el dia gran per al poble de Carlet. A la vista està. Ara la romeria entenc que també és una part molt important de la festa d'avui. Home, la romeria sí, perquè mira, crea convivència, crea germanor, crea veïnat, crea falles, totes les associacions participen. És un dia molt bonic, molt especial. La veritat és que per a tots els carletins el dia de Sant Bernat és el dia del nostre patró. Avui comencem el dia amb una romeria a la nostra ben voluda ermita. I allí tindrem primer una missa que avui ens acompanya l'arzobispo i la farà ell, i després farem el tradicional esmorzar baix de les moreres de l'ermita. La veritat és que és un dia en el que els carletins participen tant a nivell individual com també a nivell associatiu. Tenim així a les falles, a les cofradies, a els festers. La veritat és que s'implica tota la societat de Carlet en un dia de festa a la nostra ciutat. Veig que vas també ataviada amb la indumentària. No sé si us pots explicar un poc què és el característic un dia com avui. Pues la veritat és que per a la romeria és tradicional anar en les canyes, que la pròpia cofradia prepara i reparteix en un dia com avui, i després la cofradia ja porta anys fent camisetes, que la que jo porto apareix la silueta de l'ermita i el text de Som carletins, que tant ens identifica la nostra ermita als carletins.
independentment des que són creients o no ho són. És un emblema de la nostra ciutat i la nostra ermita per la que estem treballant, per la que pugui ser declarar com a Vic, tant l'ermita com la festa d'avui, estem treballant junt a la cofradia per aconseguir-ho. La veritat que és una participació molt positiva. Podem veure que estan representades totes les falles, està l'associació de festers, n'hi ha un fum d'associacions que venen avui a acompanyar el nostre sant en la romeria fins a l'ermita. La veritat que estem molt contents en la resposta a la gent de Carlet. I la festa dels Sants Bernat Maria Gràcia és intrínseca, no?, a la identitat del poble carletí, una festa que compartiu també amb el Sira i amb altres pobles. Com viu el poble esta festa? Pues el poble, la veritat que ja veus, de bon matí ja estan tots així a la plaça per acompanyar el sant a la romeria. La veritat que Sant Bernat és així de Carlet i la gent li té molta estima i per això participa en esta festa. I la veritat que ens agrada molt tindre-la així al nostre poble i sobretot compartir-lo amb localitats germanes com Alzira o Benimodo. I des de la teva àrea, des de festes, quin és el desig per a un dia com avui? Pues la veritat que el desig és la millor salut per a tots els carletins i carletines. La veritat que n'hi ha que demanar-li a Sant Bernat que ens cuide i que la veritat que volen que el poble de Carlet estiga molt bé. A veure, per a nosaltres la veritat que és important, no?, perquè les festes del poble no sols són festes, també són festes patronals i també al final és un orgull per a nosaltres formar part de tot el que forma el nostre poble. Quin és el vostre paper en un dia com avui? Pues realment és acompanyar els restos dels nostres sants des de l'església fins a l'ermita, ja que ens han convidat i que és un honor que ens conviden. Ara acaba de començar el dia, com esteu vivint-ho fins al moment? De moment bé, un poc pronte, perquè és pronte, però molt bé. Esperem que acabi el dia. Quan comenceu a ser festers, no sé si espereu participar en un dia com avui. A veure, al final és una cosa que saps però que tampoc t'ho arribes a imaginar fins que arriba el dia, perquè hi ha molts actes que la veritat que pues sí, quan siguem festers farem, però tampoc fins que arriba el dia és veritat que no dones compte realment el que és. Quina quinta sou, els festers? Del 2002 i n'hi ha algú que és del 2001 també. Som de més joves des de fa molts anys ja. I ara acompanyareu en romeria al sant fins a l'ermita i suposa que participeu tots els actes del dia d'avui. Sí, participem en la missa i també repartint i ajudant a les de la cofradia, a les dones de la cofradia. Avui és el dia dels nostres patrons, tots els pobles de la cofradia, tots els representants de totes les associacions de Carlet que fan com hi joa tot això, que és el que uneix al poble. Com a fallera major, què significa per a tu formar part d'esta festa? Home, és un dia gran per a nosaltres, és el patró de Carlet, entonces és un dia molt bonico i més participar en la romeria, pues en cas més bonico encara. Què més t'agrada d'un dia com avui? En teoria és tot, vull dir, participar en la romeria, ofrenar-li al nostre patró, és bonico. Un
Pregunte perquè hi ha molta gent a la porta de l'església, entenc que després encara s'unirà més gent, és un dia que atrau molta gent a participar, és un dia de germanor. Quin és el vostre desig de cara al dia d'avui? Pues que tot vagi bé i que se compliguin molts desitjos d'enguany, ja que és el meu primer any de president. Esperem demanar-li molta sort i que vagi tot bé. Demanar-li el sant sort. Correcte, així és. I per a tu, com esperes acabar el dia? No res, demanar-li molta salut per a tots i acabar-ho com toca, celebrant el nostre patró. La tradicional romeria va reunir confrares, autoritats, representants fallers i festers i veïns i veïnes de totes les edats engalanats amb les seues canyes per acompanyar les relíquies dels sants fins a l'ermita de Sant Bernat, emblema de la ciutat de Carlet. Una data que agermana els pobles de Carlet, Onda, Benimodo i Alzira, convertint-se Sant Bernat en el patró de la comarca. Avui tenim que acompanyar els germans de Carlet, perquè fa uns anys s'havia perdut un poquet la connexió i la tenim que unir-nos. Sant Bernat va néixer així, va morir el martiri en Alzira, però són pobles germans. I l'acollida que tenim així mos obrin els braços i nosaltres també. Entonces, anem a recuperar i anem a fer moltes coses en conjunt. En Alzira com viviu esta festa? Pues, molt de fervor, perquè és un dia important i han tingut molts actes antes en la novena, la presentació de les aureoles, ahir l'ofrenda que ja ha agarrat molt de cos i entonces pues, ja avui és el dia que culmina. En molta calor, però en molta il·lusió i moltes ganes. Un dia com avui entenc que també serveix per això, per a que tot el món isca al carrer i participi de la festa. Ix és l'èxit, que la gent participe i que siguem capaços nosaltres d'atraure i fer coses que la gent vega la història, perquè Sant Bernat és història i és història així i allà. I nosaltres estem obligats a que la gent lo conega i després pues, cada un que faci el que més li agrade. Bueno, realmente es hoy iniciar aquí en Carlet la jornada bernardina que une ambos pueblos. Como sabemos, Alzira y Carlet son ciudades hermanadas legalmente y además, pues claro, había que empezar la jornada con nuestros hermanos de aquí, igual que esta tarde nuestros hermanos de aquí y nuestros hermanos de Onda también estarán en nuestra actividad Alzira. Estamos hablando de prácticamente, tenemos en cuenta que también es patrón en Benimodo, estamos hablando del patrón de la comarca. Justamente enlaza con la siguiente pregunta. ¿Cuál es la importancia de una fiesta como la de hoy para el pueblo? Bueno, estamos hablando de muchos siglos de historia, estamos hablando de más de 8 siglos, con una unión no solo de los tres pueblos y como estaban distribuidos entonces, sino también con la figura del rey Jaume el Conquistador, que como sabéis no solo murió en Alzira, sino que además está enterrado en el monasterio de Poblet, en donde además hay una imagen a su lado de Sant Bernat. Y como todos sabemos, pues según la tradición, fue el rey Jaume, nada más y nada menos, quien consiguió sacar los restos de Sant Bernat. Lógicamente es un nexo de unión muy bonito. Bueno, com a diputat de Cultura i com a alcalde de Benimodo, Sant Bernat és algo espectacular per a esta comarca. No sols és el patró de Carlet i d'Alzira, també és copatró de Benimodo, també és patró de Onda, i per tant avui és un dia especial, per això no puc faltar. Així no falta cap d'any des que soc alcalde, perquè és una festa que ens agermana a tota la comarca. Pues la veritat és que els seus patrons, i més un sant que va néixer així a Carlet, així a la comarca, pues és importantíssim, perquè ja t'he dit que és una festa que ens agermana a tots i per tant ja veus que així n'hi ha gent que va a fer la romeria de diversos pobles. I per tant, ja t'he dit que és una festa molt important, va ser tot el dia, primer així la romeria de Carlet, després la missa ha vingut l'arquebisbe, esta esperada estarem en Alzira, en la missa i en la professó, també crec que ve l'arquebisbe, per tant, una festa gran per a la nostra comarca. Al Parc Natural que envolta l'ermità va tindre lloc la missa solemne en honor a Sant Bernat i les germanes. També feligresos i feligreses van poder gaudir d'un esmorzar de germanor, seguit de la presentació dels nounats als sants Bernat, Maria i Gràcia.
Carletins i carletines comptaren a més amb un convidat molt especial, l'arquebisbe de València, don Enrique Benavent, que va emocionar els assistents amb un sermó que convidava a viure la fe amb plenitud. En aquel tiempo Jesús bajó del monte con los 12. Se paró en una llanura con un grupo grande de discípulos y una gran muchedumbre del pueblo, procedente de toda Judea, de Jerusalén y de la costa de Tiro y de Sidón. Él, levantando los ojos hacia sus discípulos, les decía: Bienaventurados los pobres, porque vuestro es el reino de Dios. Bienaventurados los que ahora tenéis hambre, porque quedaréis saciados. Bienaventurados los que ahora lloráis, porque reiréis. Bienaventurados vosotros cuando os odien los hombres y os excluyan, y os insulten y proscriban vuestro nombre como infame, por causa del Hijo del Hombre. Alegraos ese día y saltad de gozo, porque vuestra recompensa será grande en el cielo. Eso es lo que hacían vuestros padres con los profetas. Pero ay de vosotros los ricos, porque ya habéis recibido vuestro consuelo. Ay de vosotros los que estáis saciados, porque tendréis hambre. Ay de los que ahora reís, porque haréis duelo y lloraréis. Ay si todo el mundo habla bien de vosotros. Eso es lo que vuestros padres hacían con los falsos profetas. Palabra del Señor. Benvolgut don Antonio, senyor rector de la parròquia, estimats germans en el sacerdoci, diaca, senyora alcaldessa, corporació municipal, senyor alcalde de Benimodo, senyor conde de Carlet, cofradia de Sant Bernat, festers, germanes i germans tots en el Senyor. És per a mi una gran alegria poder celebrar este dia de la festa de Sant Bernat precisament en este lloc tan significatiu i tan entranyable on ell va néixer i que ací en Carlet conserveu en tanta cuidao i teniu l'orgull de conservar este lloc on està els orígens de la seva vida en este món. I celebrar precisament la festa de Sant Bernat, que és el primer sant canonitzat dels nascuts en les terres valencianes. Perquè abans tenim el martiri de Sant Vicent, però Sant Vicent, que va sofrir el martiri ací en València, no havia nascut ací. Podríem dir que els sants Bernats, Maria i Gràcia són els primers sants nascuts en les terres valencianes. I pense que és per a tots els cristians d'ací, d'estes terres valencianes, una alegria poder celebrar este martiri que són els orígens de la nostra fe. En la litúrgia dels màrtirs ens diu que els màrtirs són els que han plantat la Iglesia amb la seva sang. Una expressió molt bonica. Pensar com la Iglesia es planta, creix en un territori quan n'hi ha cristians que viuen la fe amb tanta autenticitat que estan disposats a donar la vida, a perdre la vida abans que perdre la seva fe. I és precisament eixa actitud d'entrega, eixa testimoni, eixa autenticitat, eixa profunditat en la vivència de la fe, el que fa que la fe es plante en el nostre món.
el que fa gran a la Iglesia, el que fa créixer la fe, el que fa créixer la Iglesia, no és que la Iglesia tinga molts mitjans, o molta influència, o molt de poder. El que fa créixer a la Iglesia és que els cristians vivim la fe de tal manera, en tanta autenticitat, com una entrega de la nostra vida, fins al punt de que eixa autenticitat, eixa veritat en la vivència de la fe, fa que la fe siga algo atractiu, algo que es puga contagiar als demés, algo que resulte novedós per al nostre món. Quan la fe es viu en mediocritat, quan la fe es viu d'una manera no autèntica, quan la fe es viu per interessos d'este món, quan la fe, en la vivència de la fe, uno busca els seus interessos, eixa fe no és autèntica. Eixa fe no pot arraigar en el nostre món. Eixa fe no es pot transmetre als demés. En el fons és una fe que no es viu en autenticitat. Jo penso que els testimonis dels màrtirs mos porten al descobrir allò que és una fe autèntica, una fe verdadera, una fe en la que no hi ha altres interessos, una fe que es viu únicament per amor al Senyor. I això va ser l'autenticitat en la que Sant Bernat va viure la fe des del moment de la seva conversió. Com bé sabeu, ell havia nascut en una família musulmana, però va arribar a Poblet, va conèixer l'estil de vida, va conèixer el Déu verdader, va conèixer a Jesucrist. I això va canviar totalment la seva vida. Li va donar una altra llum a la seva vida. I seguint de monjo, en Poblet es distingia per com cuidava els pobres, com els atenia, com els ajudava, perquè no buscava mai els seus interessos, sinó els interessos del Senyor. I mogut per eixa fe autèntica, per eixa fe profunda, ell va entendre que ell no podia reservar-se eixa fe per a ell mateix. I va tornar a la seva terra. Precisament va tornar així mogut per la inquietud, pel desig de donar a conèixer a Jesucrist, de donar a conèixer eixa vida nova que ell havia conegut, de que el que ell havia conegut, el que per a ell era el gran tresor i la gran alegria de la seva vida, que era el coneixement de Jesucrist, era algo que ell volia donar a conèixer a la seva família. Volia compartir-ho amb les persones que més estimava. Ell pensava, segurament, que si ell donava a conèixer la fe a la seva família, els aportava un gran bé, el millor que ell tenia. Ho compartia amb la seva família. Però únicament les seues germanes van escoltar la seva predicació. La fe, quan es viu en autenticitat, moltes vegades provoca divisions. I és el que Sant Bernat va haver d'experimentar. Mogut per l'amor a la seva família, pel desig de compartir eixa fe va ser, curiosament, una causa de divisió en la seva família. És el que el Senyor havia anunciat als seus deixebles, que quan els cristians vivim la fe en autenticitat, eixa fe es converteix
en un signe de contradicció. Denuncia la vida inautèntica de les persones i atrau a aquells que volen viure una vida en autenticitat, en amor als demés. I la divisió que la fe provoca moltes vegades en el nostre món, la va provocar en la seva família. Mentre que Maria i Gràcia van acollir la fe, l'altre germà va perseguir a Bernat, a Maria i Gràcia. I es va perseguir hasta martiritzar-los, com bé sabem. Però mire, quan la fe és autèntica, un cristià no té por a sofrir per la mateixa fe. I aquest és el gran testimoni dels màrtirs. Donar testimoni de la fe no és mai fer patir als altres per la fe. Donar testimoni de la fe no és mai imposar a la força el que nosaltres pensem als altres. Donar testimoni de la fe no és servir-se de mètodes no evangèlics per anunciar la fe. Donar testimoni de la fe mai és fer patir als altres per la veritat. És estar disposats a patir per la fe. Estar disposats a patir per la veritat. Perquè si l'amistat amb el Senyor és autèntica, eixa amistat és el tresor més gran que un cristià té. I un cristià que valora tant la fe, que viu el tresor de la fe, està disposat a perdre la vida abans que perdre la fe. I aquest testimoni és el que van donar Sant Bernat, Maria i Gràcia. Van estar disposats per amistat amb el Senyor, per amistat amb Jesucrist, a perdre la vida abans que renunciar a la fe. I d'eixa manera els màrtirs planten la Iglesia en la seva sang. La fe de Bernat, Maria i Gràcia, que estan als orígens de la fe cristiana així en les nostres terres, sobretot en estos pobles de la Ribera, és la sang que va plantar la Iglesia. Van veure el calze del Senyor i són els amics de Déu. Sant Bernat, Maria i Gràcia van arribar a la plenitud de l'amistat amb Déu precisament a través de la seva mort. D'ells podem dir que són realment els amics de Déu. És que des del cel intercedeixen per tots nosaltres. Per això avui, en aquest dia de festa, m'agradaria que es demanàrem tres coses. Les tres coses que li hem demanat en la oració. Que crec que són tres coses que els cristians d'avui, del segle XXI, necessitem. En l'oració del començament de la missa hem demanat a Déu que per la intercessió dels sants Bernat, Maria i Gràcia ens doni l'alegria de la fe. Molt bonic. Nosaltres som cristians. I com es nota que la nostra fe està viva? Si la vivim en alegria. És el signe, això el papa Francesc ens ho recorda constantment. Un cristià que viu la fe en mala cara, sempre en cara d'enfadat, disgustat, és un cristià que no sent l'alegria de la fe. Avui ens alegrem pel martiri dels sants Bernat, Maria i Gràcia. Però eixa alegria tindria que ser l'alegria de la fe amb la que els cristians vivim cada dia la nostra fe.
Sant Bernat, Maria i Gràcia mos tindria que fer plantejar-nos a tots la pregunta primera. Vivim la fe en alegria? Si no vivim la fe en alegria, és que mos falta alguna en eixa vivència de la fe. Hem demanat una segona cosa, que mos dona la fortalesa de la fe. També els cristians del segle XXI necessitem viure la fe en fortalesa, en esta cultura, a voltes tan allunyada de la fe, en esta cultura que tantes vegades a voltes pareix que vol abandonar la fe, els cristians hem de lluitar per la nostra fe. No de males maneres, sinó fortalint la nostra convicció interior. I un cristià lluita per la seva fe si eixa fe el porta a la pregària, si eixa fe el porta als sacraments. Un cristià lluita per la seva fe si escolta l'Evangeli i medita la paraula del Senyor. Les armes en la lluita per la fe no són les armes d'este món. Són aquells instruments amb els quals el cristià creix en la fortalesa interior de la seva fe. No podem ser bons cristians, no podem tindre una fe forta si no l'alimentem amb els sacraments. No podem tindre una fe forta si no preguem. No podem tindre una fe forta si no meditem la paraula de l'Evangeli. Per això hem de demanar-li a Sants Bernat, Maria i Gràcia que creixem en el vigor de la fe, en la força interior amb la que estem cridats a viure la fe. I en tercer lloc li hem demanat que ell mos console amb la seva intercessió. Per a un poble és un orgull tindre uns fills del poble que siguin sants. Podríem dir que són les persones més importants en la història de Carlet. És que vos donen eixa identitat. És que també, gràcies a ells, gràcies al seu testimoni, gràcies a la seva fama, d'alguna manera Carlet és coneguda més allà, en tota la Iglesia. I per això heu d'estar orgullosos del testimoni dels vostres patrons. Heu de viure en la memòria dels vostres patrons, del seu testimoni, perquè també sabeu que ells, des del cel, intercedeixen per vosaltres, vos consolen en els moments de dificultat i gràcies a ells la fe es manté viva. Demanem al Senyor pel present, pel futur, de tots els cristians d'ací de Carlet, de tot el poble, perquè un cristià és germà de tots els homes. I demanem avui als Sants Bernat, Maria i Gràcia que ell mos done l'alegria de la fe, que mos done la fortalesa en la fe, que mos done també el consol de la seva protecció. Que així sigui.